final in 3, 2, not yet, okay, not yet. Now, sure? Okay, go ahead. Then 3, 2, 1, rolling! Now in remote control, autonomous control, nothing is moving. Se'l miren. In 10 seconds, plenty of action. Sure. Què passa? Se'l miren però no... 4, 3, 2, 1, 0, go! Què passa, que no els hi va? No tindria que bascular tant. Hi ha altre equip que es té que esperar mentre. No sé. Jo crec que el que passa que els hi ha patat. Però els que van amb ells tampoc fan res, els que van amb ells. Es van de parella. Jo veig que no, però bueno. Bueno, però sí, perquè... Aquests piloten, és que pilotar és molt important, eh? Que la pinça d'agafar els aros se l'he fet allò, 30 seconds left. Però la pinça, però el braç va jugar massa. El braç l'han fet ells. Però bascula un pèl massa, eh? Sí, jo ja els ho he dit, però... Oh, també veig que ho tenen apamat, els hi dóna joc. Merda, han agafat una sola. No. Què passa? S'han parat? Per què han parat? Okay, No, perquè no ha volgut posar-la per alt. Per què? M'ha semblat que no ha volgut posar-la per alt.